Caixa Ontinyent és una de les entitats més solvents del sistema financer espanyol i està ací, a les nostres comarques, i des de fa 127 anys. Per això sóc client de Caixa Ontinyent, per la confiança que dona. Que fa la centrada, venia a fer la... Voy a fer un altre costat.